és explicar-los una història personal, una història propera, una història marcada com no pot ser d'una altra manera per l'accent local. I qui ens l'explicarà, o bé, qui ens la introduirà, serà la nostra companya de Ràdio Montblanc, la Gemma Bufies. Gemma, bona tarda. Bona tarda. Doncs sí. Una història centenària, a més, aquesta d'avui. Sí, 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 perquè avui anem fins a Tarragona, on un monument emblemàtic de la façana marítima de la ciutat doncs celebra, com tu dius, el seu centenari. Potser ja sabeu quin és, perquè ja fa uns dies que això sona, però avui justament es presenta el llibre Un rellotge centenari 1922-2022, la Torre Rellotge del Port de Tarragona. I ens acompanyen els seus autors, la Colla Escoda, que és responsable de l'arxiu en autoritat portuària de Tarragona i també és historiadora, i en Ramon Aluguin, que és arquitecte i divulgador de la història tarragonina i portuària. Benvinguts a Carrer Major. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Gràcies, gràcies. Tenim aquesta sort, Eduard, que ens han pogut atendre, perquè és que d'aquí una hora i mitja estaran presentant, com deien, no?, aquest llibre que avui doncs, es farà la seva posada en societat. Colla. De fet, mira, faré una cosa, donaré ja així, ara només començar, normalment ho faré al final, avui ho dic al principi. La informació de servei per aquells oients que ens siguin escoltant. 7 de la tarda al Museu del Port. Per tant, tothom és a temps d'arribar i que de vegades ens diuen no, és que la recomanació de l'agenda ens la feu massa tard. No, avui hi ha temps, eh? No, hi ha excusa. Això sí, que esperin a les 7 escoltant Carrer Major mentre es desplacen fins al Museu del Port de Tarragona. Ja està, queda dit. Molt bé. No han d'agafar metro, ni avions, ni res, o sigui que és fàcil arribar-hi, no? Colla, com sorgeix aquest projecte a quatre mans? Doncs mira, aquest projecte sorgeix fa uns anys que li vaig posar al món per fer-lo plegats, perquè tots dos ens uneix, diríem que tenim uns trets comuns, que som entusiastes i a més ens estimem el patrimoni portuari. Llavors, aprofitant que era el centenari del rellotge, ja des de la pròpia institució volíem que durant tot l'any programar una sèrie d'actes i activitats en què el rellotge fos el protagonista, doncs vam pensar que fora bo fer alguna publicació en la qual expliquéssim la història del rellotge, però d'una manera, diríem, amena i divulgativa, també alhora que rigorosa, no? És a dir, teníem aquesta doble funció de fer una investigació històrica, però a més de posar-la sobre el paper de manera que arribés a tothom. Quantes pàgines té, doncs, aquesta investigació? Al final, aquest volum, perquè no el tinc, no l'he visualitzat, no sé. Mira, si us l'ensenyo, el tenim aquí. Vinga. El tenim aquí, és aquest, és un llibre, no és molt gruixut, són 75 pàgines, però en el qual doncs, hi ha moltes, veieu, hi ha plànols, per exemple, hi ha dibuixos, hi ha fotografies, hi ha text, perquè hem volgut això que per aquesta funció de que sigui divulgatiu, doncs que també hi hagi doncs, fotografies en les quals es veu el monument, que pràcticament no ha canviat massa, però sí que ha canviat al voltant d'aquest monument, no? I era algo, diríem que la fotografia és molt visual, tot aquest canvi, no? També hem pogut doncs, posar-hi plànols que es conserven del projecte d'aquest monument emblemàtic del Port de Tarragona de l'any 1922, uns plànols magnífics dibuixats a mà i doncs, que, per tant, també hem pensat que fora bo que la població doncs, els pogués veure, no? Diríem, copiats en aquest llibre. Ramon Aluguin, li preguntava a la Colla doncs, aquesta feina a quatre mans. Us heu repartit les tasques o us trobàveu cada vegada? Com heu anat creant aquest guió, no? Aquest document final? Trobant-nos i parlant molt, això s'ha de fer així. Jo no sé cap altra manera de treballar a quatre mans, que cada un vagi per ell i al final enganxar-ho és impossible. El que hem fet ha sigut treballar des del primer dia plegats i el resultat a mi em sembla que, com a mínim, s'assembla al que nosaltres volíem. Mm-hmm. Quant de temps heu estat, Colla? Perquè deies, això ha començat fa uns mesos, però d'això ja sabíeu que seria el centenari, per tant, no sé quant de temps ja anàveu pensant-hi. Sí, a veure, el llibre ja porta editat, te diria que 3 setmanes llargues, tot i que encara no l'han publicat fins ara, perquè també esperàvem que fos pròxim a Sant Jordi, no?, per presentar-lo també com a novetat editorial del Port de Tarragona. Però nosaltres hem estat uns quants mesos, sí que entremig doncs, ve l'estiu i tal, però doncs, són feines que no són
tota la tasca d'investigació és una tasca que és lenta, tot i que ho tinguis molt a mà, no? Perquè en aquest cas, i ara m'estava mirant també una miqueta de cara a la presentació, no? Que més o menys també serà algo que repetiré, que és que ha sigut, aquesta tasca ha sigut fàcil i difícil, jo diria, no? Perquè ha sigut fàcil en el sentit de que com que aquesta construcció emblemàtica la construeix, el que és la torre, va a càrrec de la Junta d'Obres del Port, que és el precursor, diríem, directe de l'autoritat portuària actual, la documentació d'aquesta Junta d'Obres és la que tenim aquí a l'Arxiu del Port. Per tant, això ha estat fàcil, òbviament. Nosaltres hem tingut accés als projectes, hem tingut accés a les factures de compra, per exemple, de material, de les diferents tipus de pedra que hi ha en aquest monument. Hem tingut accés a tot això, a les fotografies, als planos, però sí que el que ens ha costat, i per això ja dic que és difícil, és el tema de la maquinària, perquè la maquinària, la construcció d'aquesta maquinària i el seu cost va anar a càrrec de la patronal. Per tant, és una documentació que no tenim nosaltres a l'Arxiu del Port i que, malgrat haver fet cerca en els diferents arxius de la ciutat, no hem tret, diríem, cap conclusió, diríem forta. Però sí que el que tenim de la maquinària és la pròpia maquinària en si, que a més està conservada al Museu del Port perquè fa uns anys es va treure del monument original per preservar-la i també per substituir-la per una maquinària electrònica més funcional i més al dia. I aquesta maquinària es pot veure avui en dia encara al museu, al recent remodelat Museu del Port de Tarragona. Per cert, ara que estem parlant precisament de les fonts documentals a l'hora de treballar, processar aquest munt d'informació i després publicar, no sé si existia ja alguna publicació similar o s'havia arribat a difondre mai alguna cosa entorn d'aquest monument tan emblemàtic de la façana marítima tarragonina. I és més, aquí ara afegeixo, hem estat parlant, ara parlaves de factures, de plànols, de documentació física. No sé si, donat que estem parlant de 100 anys, a dia d'avui no, però si heu pogut arribar a conversar amb algú que directament hagués estat testimoni arran de terceres persones de la construcció, precisament, de la Torre del Rellotge. No, això no ha estat possible i tampoc no ha estat possible parlar, per exemple, amb el rellotger que em va tenir durant molts anys, va portar-ne el manteniment, que van ser la família Rigau, diferents rellotgers de la nissaga Rigau, i que, de fet, un va arribar quasi als 100 anys. Però no, perquè diguem que en el moment de fer aquesta investigació aquest senyor ja no hi era. No? Sí que ens ha quedat, com us deia, els documents són molt eloqüents, sobretot les memòries dels projectes d'aquests anys, dels anys 20 i dels anys 30, i també dels finals del segle XIX, és ara que potser són d'una altra manera, però en aquelles èpoques són uns documents fantàstics dels quals es pot treure moltíssima informació perquè són molt i molt descriptius. No? També se n'havia parlat a les memòries portuàries, les memòries, la Junta de Bords del Port en el seu moment o l'autoritat portuària actual tenen per llei l'obligació de fer una memòria cada any en la qual expliquen, no només rendeixen comptes a la ciutadania perquè estem parlant de diner públic, sinó també de totes les obres que s'han efectuat al llarg de l'any. I també aquestes memòries dels anys 20 i 30 són molt riques, expliquen moltes coses. De què hem pogut treure informació? No hi havia una publicació que només parlés del rellotge. Sí que hi havia hagut, per exemple, el de la ruta patrimonial, perquè aquest, el rellotge, conjuntament amb altres 20 i escaig d'elements, formen part de la ruta patrimonial del Port de Tarragona, que ja fa uns anys, diríem, es va idear des del Museu del Port, però que fa un parell d'anys, amb un treball conjunt entre arxiu i museu, van fer una ruta que també és una guia que es va publicar, tant en format digital, que es pot descarregar des de la pàgina web del Port, com en paper, i en la qual doncs, també hi ha el rellotge. I allà es posaven, era un apunt, diríem, una miqueta d'aquesta història, però no existia una recopilació de tota aquesta història conjunta en aquesta magnitud, com han fet amb el Ramon, perquè no només han parlat de la història de quan es crea, sinó també una miqueta la seva evolució al llarg del temps i sobretot les restauracions que ha patit, perquè en el lloc, en l'emplaçament on està situat aquest monument, que és molt a la vora del mar, abans més que ara, perquè la línia de mar ha canviat, doncs ha sigut
diríem que és un monument que ha estat molt erosionat i que ha hagut de patir diverses restauracions. Aquestes restauracions també en parlem i penso que també és important. Aquest monument no es pot descontextualitzar del moment històric en què es va crear, has parlat de la patronal, no? I és també fruit d'una doncs, reivindicació laboral. Expliqueu-nos una mica aquest context que fan que el monument segurament prengui encara més importància. Jo, si em permeteu, faré una mena de símil, perquè ara un rellotge no li donem gaire importància perquè tots en portem una a la butxaca i a vegades en portem una a la butxaca i una altra a la mà. Però això fa 100 anys no era així. Les persones no tenien rellotge. I, en canvi, s'estava entrant a Europa d'alguna manera després de la Primera Guerra Mundial i cada vegada complir un horari d'una manera precisa era més important. Clar, si no hi ha rellotge, això és molt difícil. Ara deixeu-me que us faci una comparació. Imagineu-vos un centre de treball important, gran, avui en dia, on no hi ha connectivitat. No es poden rebre missatges, no es poden trucar, no es pot fer servir el mòbil per res. El normal seria que els treballadors diguessin que això no pot ser i que al final se'ls donés la raó i que el capdamunt d'aquesta organització es fornís de wifi. I dius, home, abans no teníem wifi, ara tenim wifi, ja podem fer el que vulguem. Doncs amb el rellotge passa el mateix. Ens trobem amb un col·lectiu importantíssim, moltes persones treballant de diferents nivells que no tenen cap rellotge i que de sobte el tenen. I hi ha un abans i un després. No és un element anecdòtic o decoratiu, que també ho és, decoratiu, el van fer molt ben fet i molt, jo trobo que molt bonic, però és sobretot un element molt important per la vida laboral del port. També deixeu-me que us digui una cosa així, ara que ens hem posat en el terreny una mica més tècnic, això la colla no us ho dic perquè és molt modesta, jo no ho soc tant. L'arxiu del port és un arxiu privilegiat, perquè així com la majoria d'arxius de Tarragona i de tot arreu van patir molt durant la guerra, hi va haver moments en què no es van arxivar bé les coses o es van destruir part dels documents que hi havien arxivats. Imagineu-vos qualsevol situació desastrosa, doncs qualsevol d'aquestes situacions ha passat en un arxiu. En canvi, l'arxiu del port es va preservar. Hi va haver tot un seguit de persones que se'n van ocupar de reservar-lo i crec que el van arribar a portar a un altre lloc perquè quedés resguardat de les bombes i que a Tarragona en queien i en queien moltes al barri del port, precisament, perquè quedés preservat. I això ha permès tenir un arxiu que no té cap interrupció. Si tu et poses a mirar això que deia ara mateix la colla de les memòries i tens la de l'any 20, 21, 22, les tens totes. Pots seguir la pista, en aquest cas del rellotge, de qualsevol altre element que es vagi fent al llarg del temps. Deies, comentaves això dels rellotges, no? Qui no se'n recorda de rellotges emblemàtics del territori que abans teníem aquest hàbit? Ara és el que comentàveu, que amb els mòbils ja no fa falta, però que en aquella època doncs, té aquesta rellevància. A més, també trien una data significativa per inaugurar aquest rellotge. La nit de Cap d'Any, correcte, sí. La nit de Cap d'Any és la data que es tria doncs perquè també el rellotge té incorporat dues campanes. Llavors, suposo que fa com a més festa, no? També una campana i m'imagino la nit de Cap d'Any, tot i que no hi ha massa transcendència en la premsa local d'aquella nit de Cap d'Any de l'any 1922, hi ha unes petites notes, no?, de que queda inaugurat aquest rellotge, no? Però imaginem-nos doncs, que devia ser una festa important poder inaugurar un element d'aquestes característiques en aquelles èpoques, quan a més pensem que de rellotges públics només hi havia el de la plaça de la Font de l'Ajuntament i després hi havia un al convent de les Germanetes dels Pobres. No n'hi havia cap més, encara no hi havia ni el del Pòsit del Serrallo, ni n'hi havia el de la Xartresa, no hi eren tots aquests encara. Llavors, es necessitava, era un element necessari per la gent que treballaven a la zona portuària per poder regular aquesta jornada laboral que fins aquell moment, diríem que era molt subjectiva, estava en mans dels capatassos, no? El capatàs era el que marcava l'inici i el final de la jornada laboral. Si un dia el capatàs doncs, tenia ganes de treballar més o de que treballéssim més, ningú li podia discutir perquè ningú tenia un rellotge a la vora per dir-li, escolta, m'han fet 30 minuts més o una hora o el que sigui, no? O sigui, d'aquí la reivindicació laboral de tenir aquesta jornada realment doncs, controlada, no? Perquè no hi haguessin abusos. Es coneix per què
aquest rellotge acaba presentant-se com un conjunt escultòric, perquè els que al final acaben dient sí, hem de disposar d'aquest rellotge. Suposo que en cap cas tenim l'obligació que aquest rellotge acabés esdevenint el que al final va ser. Hi ha alguna raó al darrere? Per què el rellotge, i avui el coneixem com una icona, s'estilava això en aquests tipus de rellotge? No sé si es pot comparar amb d'altres ports de la Mediterrània que per aquesta època, doncs, comencessin ja a disposar de rellotges? Sí, a mi em sembla que hi ha... Sí, gràcies. Penso que és claríssim. Això és una iniciativa de l'enginyer Membrillera. Això ho expliquem en el llibre perquè el reconeixem molt, aquest enginyer. Creiem que va ser un enginyer que no només aquesta hora va fer bastantes més al port i que, evidentment, hagués pogut fer un rellotge molt més senzill. En el llibre publiquem dos exemples més o menys de l'època. L'exemple de València és un port que en aquell moment està tirant endavant moltíssim i fan un edifici d'obres del port amb una torre on s'hi posa el rellotge. Aquest és un exemple molt, molt interessant. L'edifici realment és preciós i es conserva en molt bon estat. Però, en canvi, un altre port molt important, el de Barcelona, posen el rellotge damunt d'una torre que ja existia, una torre que hi havia al port, que era del segle de finals del XVII, una torre antiga, la restauren una mica i, com que ja no serveix per vigilar, perquè ja no hi ha pirates a la costa, hi posen el rellotge dalt. Fixeu-vos que de rellotges, posar ports en els ports, posar-hi rellotges, comença a ser un costum. Però, certament, no tothom ho fa igual. Tenim aquests dos exemples. El de València, que és un edifici magnífic, un edifici com una mena de modernisme, i tenim el de Barcelona, en canvi, que s'aprofita un edifici existent. En cas de Tarragona, no es fa un edifici, sinó que el que es fa és una torre, jo diria que molt ben composada, amb una... tipus d'arquitectura palladiana, de cornises, capitells, de columnes, tot això molt ben tractat, i a més amb una utilització molt acurada de les pedres tarragonines. Això diu molt a favor de l'enginyer Membrillera, perquè, clar, tu quan arribes a un lloc no saps quines pedres hi haurà. Per tant, aquest senyor, abans de fer el rellotge, va preguntar, va mirar, i va parlar amb els picapedrers, i va parlar amb la gent que tenia pedreres, i es va documentar de quina manera podia fer-se bé la pedra de Tarragona. Ara ens trobem un rellotge, per exemple, que el basament és de pedra de Llissós, que és una pedra que sortia del Camp de Mart i és, per explicar-ho de pressa, aquella pedra grisa tan bonica dels bancs clàssics de la Rambla, els bancs de pedra de la Rambla. Les escales són de Santa Tecla, que és un marbre d'un color groguenc molt, molt bonic que es va fer servir profusament en el barroc i molt a la capella de Santa Tecla de la catedral. I, en canvi, columnes i capitells són de pedra de la Sabinosa, que és una pedra rosada molt bonica que es va fer servir sobretot per les cases dels canonges i també per al seminari de Tarragona. El que passa és que aquesta pedra s'ha deteriorat molt per la, precisament per la, com deia abans la colla, la proximitat del mar, que sempre està creant una atmosfera molt agressiva d'humitat i, a més, d'humitat salada, i està bastant deteriorada. Però amb les últimes restauracions es veu perfectament com originalment s'havia concebut i penso que el monument acusa naturalment els 100 anys, només faltaria, això està bé, però els acusa amb dignitat i amb la mateixa prestància, per dir-ho així, que tenia el primer dia. Fins al punt que esdevé, ho dèiem abans, una icona de la façana marítima de Tarragona. Per cert, que ara que fèiem menció de la restauració, la darrera restauració del rellotge es va incloure novament el repic de campanes, que suposo que fa que es pugui rememorar encara d'una millor manera aquest centenari. Això ens ho ha xivat el nostre company de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Adrià Requesens, que com a bon veí del barri del Port diu, home, ja que parleu del nostre rellotge, feu-ho tal com toca i amb tot ben explicat. En tot cas, no ho haurem explicat tot ara. Nosaltres deixem que l'audiència de Carrer Major pugui acabar d'aprofundir en tota aquesta història a través de les pàgines d'aquest llibre, Un rellotge centenari 1922-2022, La torre del rellotge del Port de Tarragona, que la Colla Escoda i en Ramon Aloguín presenten a partir de les 7 de la tarda a la sala d'actes del Museu del Port. Us agraïm moltíssim que un cop més hagueu compartit aquesta soneta amb nosaltres, sobretot que hagueu fet un forat a la gent d'això una hora abans de la presentació. Per molts anys! Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona tarda.
una proposta literària i de quilòmetre zero, com les que a nosaltres ens agrada, a les portes de Sant Jordi, una bona oportunitat d'aquí a un parell de setmanes, Gemma, de fer-nos, doncs, això amb tresors literaris que tenen el Camp de Tarragona com a columna vertebral. I tant que sí. Gemma Bofies, gràcies. Fins demà.